Per ser un heroi en investigació cal tenir una mentalitat de corredor de fons. Doctor Bonaventura Clotet, benvingut. Moltes gràcies. 37 anys perseguint el mateix objectiu, això és sens dubte mentalitat de maratonià, però se sent un heroi? No, no, que va, que va, que va. Jo el que em sento és això que acabes de dir molt bé, un corredor de fons, primer perquè m'agrada molt córrer, ho faig cada matí a les 7 del matí, corro una hora per les muntanyes i crec que això et dona una mentalitat d'aguantar i de, que si ensopegues t'has d'aixecar i continuar i continuar. I això, de fet, és la vida, el que et permet doncs, acabar assolint l'objectiu que persegueixes, que en aquest cas és poder erradicar el virus de la sida. No? Qui són els herois en medicina avui dia? Bé, jo penso que l'heroi és el metge que s'enfronta a una malaltia i la intenta curar i que per aconseguir-ho doncs, és capaç d'intentar fer recerca, d'intentar buscar-se la vida, entre cometes, per obtenir els recursos perquè l'ajudin a lluitar contra aquesta malaltia, sigui el tipus de malaltia que sigui. I penso que també l'heroi és la persona, el metge, que tracta correctament en el malalt i que sap que davant seu té una persona que pateix i que li ha de transmetre seguretat i confiança i ajudar-lo a poder superar aquella crisi de salut que és molt important. Vostè això d'haver de buscar recursos, aquesta necessitat o aquesta urgència de fer-ho, li va passar ja l'any 81 quan es va trobar amb el primer cas de sida diagnosticat a Espanya. Allò va ser casualitat, doctor, perquè vostè era internista, o és internista, i estava especialitzat en malalties infeccioses. Bé, el que va succeir és que, casualitats de la vida, un pacient que portava l'equip del Jaume Vilaseca de la Vall d'Hebró, jo el vaig anar a veure i va ser tenir l'oportunitat de veure el primer malalt amb aquesta malaltia que hi havia a l'estat espanyol en el 81, que es va publicar posteriorment en una revista prestigi que era el Lancet, i a partir d'aquell moment ja no se'n veuen gaires més fins al 83, amb un parell d'anys que hi ha una espècie d'eclosió d'aquesta malaltia, sobretot en drogadictes, i és quan jo començo a treballar a l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona, i en allà doncs, comença a haver-hi una allau d'aquestes persones amb aquest virus, que no sabíem ni que era un virus, i a partir d'aquell moment doncs, t'enfrentes a una malaltia que feia por, que no sabíem ben bé com evolucionaria, però que inicialment era, sens dubte, una condemna de mort, perquè les persones que la tenien sabien que en un parell d'anys doncs, gairebé 100% moririen. I aquella mirada impotent i aterrada dels malalts doncs, de sobte es va convertir en el nostre motor per dir lluitarem per aconseguir solucionar això i donar-li doncs, una resposta. No? Va passar por en aquells primers moments? Diu, qui com a metge mai no ha tingut por? Menteix. Això és així? Sí, clar, això és així, i tant. I més amb una malaltia desconeguda, que tot just acaba, que saps que la gent es mor indefectiblement en els propers mesos o anys, i que tot just s'està coneixent una miqueta tota la patologia que causa, etc. I tu t'enfrentes a un malalt i com a metge saps que bé, sempre hi ha un risc que et contagis. Jo recordo que m'he punxat moltes vegades amb agulles dels malalts que estaves fent puncions lumbars o estaves fent una sèrie de procediments mèdics i et punxaves i sempre pensaves, bé, espero que no em toqui i ja vaig tenir sort. No, com la gestionava, però aquesta por? Bé, jo penso que forma part de la teva vocació com a metge, quan el que no pot ser és que vulguis ser metge i que tinguis por de la malaltia i del malalt que tens davant. No? És una persona que l'has d'ajudar, té una malaltia i l'has de curar, i això comporta una sèrie de riscos, però naturalment doncs, per això et fas metge, si no fas arquitecte o jo què sé, jugador de futbol, si ets bo. Quina és la història humana que més l'ha colpit com a metge? Colpit? Et colpeix sempre que t'equivoques. Jo penso que a medicina hi ha moltes vegades que tens
o siguin certs, i sembla que siguin molt gratificants, però curiosament sempre et colpeix molt més quan t'equivoques, i t'equivoques, com a metge doncs, hi ha vegades que t'equivoques, i la repercussió que pot tenir, sigui la que sigui, sempre t'afecta molt més que no pas l'encert i el que tot vagi molt bé. No? Portem més de 3 dècades que podem considerar d'encerts, no? Més que d'errors d'investigació. Sí, no. Diu que és la malaltia que més ha evolucionat, perquè fa el tractament, de les últimes, no sé, de quant temps? No, és l'epidèmia en la que s'ha progressat més en menys temps, perquè des de que apareix a que es troba una solució, que és cap al 86, són 15 anys, en 15 anys es passa de ser una malaltia mortal a cronificar-la. I posteriorment es va avançant i generant nous medicaments, i en aquests moments, si algú s'infecta i comença el tractament d'immediat, un cop s'ha infectat, amb el que el seu sistema immunitari està preservat, perquè el virus, un cop entra, ràpidament, en setmanes, mesos, destrueix el sistema immunitari. Per tant, si les persones que tenen promiscuïtat o risc d'infectar-se es fan proves d'una manera repetida i regular, que pot ser cada 3 mesos, es poden arribar doncs, a identificar en el moment molt immediat que s'acaben d'infectar. Si però encara hi ha molta gent que ve massa tard, no? Sí, i aquests són els que, tot i el tractament, tenen una sèrie de complicacions a llarg termini que fan que la seva esperança de vida no sigui exactament la mateixa que persones que no s'han infectat. Però si algú es tracta d'immediat després d'haver-se infectat, la seva esperança de vida és normal. I probablement, curiosament, com que es fa molta prevenció en aquestes persones perquè se les visita molt regularment, doncs s'assegura molt una esperança de vida normal, fins i tot més que en població no infectada, perquè no va tant al metge regular.